persones com Karen Koning, a qui avui es premia especialment la seva destacada tasca com a comissionada general de l'UNRWA, l'Agència de les Nacions Unides per a l'Ajut als Refugiats Palestins, càrrec que va ostentar fins al desembre de l'any 2009. La pau vol dir tot el que ells i elles han fet perquè el món sigui millor. Lluitem, no sense dificultats, per un futur pacífic. En els seus 30 anys de trajectòria professional al servei de Nacions Unides, la senyora Karen Abuzai ha viscut de prop l'experiència de la falta de pau a diversos territoris de 4 continents. L'itinerari de la senyora Karen Koning Abuzai per als últims 30 anys de treball és una llista de guerres i infàmies del segle XX, Premi de la Pau 2010, a una ciutadana del món que es preocupa constantment dels més desfavorits, dels que es refugien, dels que viatgen quan viatjar no és un plaer. This is also an opportunity to offer a sincere thanks to the Barcelona city officials who visit Gaza regularly, lending their talents and their services to the Gazans who've been living under siege since 2006 and under occupation for more than 43 years. Rightfully notes that UNRWA's education of Palestine refugee children nurtures seeds of peace, a peace that is so important for the entire Middle East, but one that appears so elusive. Primary education for 500,000 children is part of UNRWA's basic mandate, and the task many regard as its most important, since it lays the ground for the self-reliance of the refugee population.